natural que No eres de España. Tú eres de aquí. Tú eres tonto, no és aquí. Que vens aquí. Què fas? Eres español. ¿Vale? Respeto. Sí, nos has amenazado a todos. Jo no he amenaçat a ningú. Esto no se puede hacer. Pues denuncia'm, tu mateix. Ahora CDR del barrio, hombre. Jo he de marxar, perquè per això no hem tingut a matar aquesta gent, tota aquesta gent d'aquí, jo he de marxar. No, un conflicte? Mira, aquí són dos, no? Ells són... Dos amenazándonos. I vosaltres quan sou? Mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Está provocando, Sou molt valents. I jo vosaltres què? Jo he dit pim-pam-pum que no quedi ningú. Eso, te parece Jo ho he normal, dit. te parece normal. Però a qui li he dit això? T'he dit a tu? Jo he dit... Venga, dispara, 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 venga, dispara. Saca la pipa, dispara. Si jo no... Tanto pim pam Jo pum. t'he dit a tu que te faria pim-pam-pum. Pim pam pum. Jo he dit pim-pam-pum que no en quedi ningú. No, lo sento. Han vingut tots aquests aquí quan estaven ensenyant. Jo estava aquí tranquil. Seguim. Mira, som dos. Mira els valents. Mira els valents. Ah, no. Pues que se'n vagin a fer la seva formació que t'ensenyen altres d'aquí. Si són tan valents. Doncs fes marxar tota aquesta gent. Quan marxi tota aquesta gent, jo marxaré. Estàvem aquí sols, Han tirat la traca, hi havia gent allà, hi havia gent allà. Ens han vingut aquí a tocar els collons. Ells poden cridar el que vulguin i jo també. ¡Mierda! ¡Me das asco! Me cago en Déu, que no grabeu! No grabeu! Estic fent la meva feina! Habéis sido vosotros los provocadores. Vosotros sois los provocadores. De verdad lo digo. Es aquell de gris.